Sempre havia estat l'escanyolit del barri i n'estava fart. Molt fart. És que amb aquests 7 episodis, excepte l'examen. Com que veiem que sou una mica tontets i no ho enteneu, us vinc a llegir aquest comunicat perquè ho entengueu. No t'enganyis. He passat de tenir un cos queer una mica monstruós a tenir un cos queer amb cavitat sexual. Si no vas al gym, ets fea i ningú no t'estima. La cinta d'una mous va seguint el moviment que jo li estic donant amb força, però a l'hora que paro el moviment... La matrícula d'honor va per a... Science Queer Academy. Queers de la ciència, benvinguts a la final de Science Queers Academy. Avui, els nostres estudiants es graduaran, però encara tenen una actuació final. Tindrem amb mi la Caramel i la bioinformàtica Mireia Plas. Que comenci l'espectacle. Rico. Voy al que de fanboy para todos vosotras, nena. Sempre havia estat l'escanyolit del barri i n'estava fart. Molt fart. De tan imbècil que em volia emprenyar. Fer la rutina un dia al gimnàs sense cap resultat per variar. De sobte la sala es va il·luminar. Un entrenador nou que semblava el Thor portava a les mans la solució. Encara que jo després d'això he de pagar un altíssim preu. El meu cor mai no serà igual i el meu penis no s'aixecarà. I anabolistes per una i tu mà. Esteroides. Diga que amb això me'n vaig inflar. El psiquiatre diagnosticarà un trastorn conductual i ara tothom que em mira mal no m'ho penso, li arranco el cap. Sobredosis de anabolizants. La veritat és que jo m'ho he passat molt bé, m'ha semblat molt divertit, però crec que alhora has estat explicant coses molt rellevants sobre l'addicció als esteroides i els efectes i les conseqüències que té negatives al cos. Excel·lent. Olé! Quan hi ha un excés d'autotune amb el cervell no però els subtítols faré Però sí que deia coses, Menges l'escenari, tens talents. No, realment ja... És que amb aquests 7 episodis, excepte l'examen. Que se'n fa bé. Tens presència, tens idees, tens estil i no ens pares de sorprendre. Genial. Hola, maleïts humans! Avui vinc amb un comunicat de la nostra reina perquè, evidentment, no aprecieu la feina que fem i no pareu de matar-nos. Com que veiem que sou una mica tontets i no ho enteneu, us vinc a llegir aquest comunicat perquè ho entengueu. Destructors de mons, ecosistemes i espècies, avui us venim a donar una última oportunitat. Us transmetrem la nostra saviesa sobre la pol·linització perquè entengueu el nostre rol i ens respecteu com ens mereixem. La pol·linització és el procés en el què el pol·len de les flors es transfereix des de l'estam fins l'estigma de la flor. Això produeix la germinació, donant pas a les llavors.
Les llavors donen fruits i flors. Nosaltres, les abelles, anem de flor en flor buscant el nèctar i de pas transportem el pol·len entre les flors ajudant-les a reproduir-se. Fàcil, no? Sense abelles no hi ha plantes i sense plantes no hi ha vida. Pareu amb la contaminació i les pesticides o haurem de prendre mesures. Bé, vist això, passarem a la demostració en directe per si encara no ho heu pillat bé. I que passi la flor, sisplau. It's Barbie, it's Kim Petras. I've been trying to give it to you all night. What's it gonna take to get you all alone? I've been trying to give it to you all night. What's it gonna take to get you all alone? Look at me, like what you see. I'm feeling lonely, baby. You're the one I need. Get it what I like. Turn up the night. Got an appetite that only you can satisfy. I could write it all day. Watch me write it all day. Wanna feel the rush, wanna feel your touch. Don't stop the top unless you're gonna back it up. If you want me, let me know. Tell me now, don't hesitate. You've got one chance, baby, don't let the moment slip away. No, I've been trying to give it to you all night. What's it gonna take to get you all alone? I just want you here by my side. I don't wanna be here, baby, all alone. Yeah, don't you wait, don't think about it. Yeah, don't you wait, just come on over now. I've been trying to give it to you all night. What's it gonna take to get you all alone? A veure, la vegeta no la entendí massa, M'ha encantat el manifest de la vella i hauria d'estar en la tarima a les Nacions Unides, una cosa així, perquè crec que hi hauria molta gent que ho hauria de sentir. I a part d'això, m'ha agradat l'acoreo, m'ha agradat la coordinació dels personatges, la cançó, Molt científica, oi? molt científica. Jo haig de dir que les grans ments pensen igual, perquè jo vaig fer el mateix, vaig fer la meva part científica al principi, i després vaig fer el meu número, que era el que No t'enganyis, que tu vas fer uns 20 minuts xorres de Quimicefa i després vas ballar el que et vas dir el Potorro i ella, la seva actuació, seguia en línia amb el que I fes. és el que anava a dir, que si no... És que estava tot lligat, amb l'actuació, les props, són biodegradats. Mira, són d'una carpeta que tenia a casa meva, de saber quants anys feia que tenia, que la vaig retallar i la vaig reutilitzar. Tens una aura i una energia i una alegria i quan et veig actuar, les meves emocions es lliguen amb les que tu estàs intentant emetre i perquè ho fas molt bé. I una menció també a la... Zumba presenta Qui no caga, reventa. Vamos arriba, maricón, dale. Sigue entrenando, papi, no pares. Para triunfar en esta banda, dale. Vamos a mover esos abdominales. ¿Y tú qué vas a ir al gym cada mañana? Gasté un año y me dejé una semana. Bona nit a tothom! Com esteu? Avui us explicaré les 5 variables de l'entrenament físic per alcançar l'èxit. Amb aquests 5 tips podeu alcançar l'èxit i passar de tenir un cos queer una mica monstruós a tenir un cos queer amb cavitat sexual. Llavors, el primer tip que us dono és l'acció muscular. Això és el tipus de contracció que fa el múscul quan l'exercitem. A la isomètrica, els dos punts del múscul es mantenen al mateix lloc. A la concèntrica, els extrems del múscul, com passa al curt de bíceps, s'apropen. I què passa a l'excèntrica, com passa al curt de tríceps? Que els extrems del múscul s'apropen. També tenim la isotònica, que és que tota la força del múscul és la mateixa. I tenim també la isocinètica, que és la que ocorreix al rem i a la natació,
que la velocitat de l'amplitud de moviment és la mateixa de tot el múscul. Segon tipus donaré, la càrrega i volum. Al 1988, dos senyoros, anomenats Fleck i Kramer, van inventar una fórmula, perquè la ciència té la solució, i és número de sèries per número de repeticions per càrrega alçada és igual a volum de treball de l'entrenament. Oh, quin secret! Que fàcil és tot això. Tercer tip, elecció i ordre dels exercicis. Primer hem de fer els exercicis multiarticulars, com pot ser un squat. I després ja podem fer els monoarticulars, com el cul de quadríceps. Quart tip, les pauses. Si estem entrenant la resistència muscular, hem de descansar menys de 60 segons, perquè si no, l'efecte de l'àcid làctic no ens ajuda a fer créixer els nostres músculs. En canvi, si estem entrenant la força, com és l'arteriofília, o la potència, llavors hem de descansar més de 2 minuts per deixar que el múscul es posi al seu lloc. I per últim, tenim la freqüència. Segons els senyors d'abans, hem d'entrenar 3 sessions a la setmana, els principiants. Però a tots els que ja sou testimonis del CrossFit, heu d'anar 5 per continuar fent créixer aquests músculs. Superfàcil, no? És superfàcil tenir un cos normatiu, anar tots els dies al gimnàs... Pues carinyos, ara poso seriosa i no, spoiler, és molt complicat. Llavors, s'ho de conformar Joan Kenenoz, perquè no és tan fàcil, no sempre podem aconseguir-ho. Hem de cuidar també la salut mental. Sols necessitem 10 minuts de moure'ns lliurement per estar a gust amb nosaltres mateixes. Wake me up, free me from this illusion. Take my mind back to reality. I know there's a way out, and I can see the light. I'm starting to freak out, and it's for real this time. Baby, when I find out, it's gonna blow my mind. Al final del que es tracta és estar amb una bona companyia i passar-ho bé i ballar i gaudir del nostre cos. Wake me up, free me from this illusion. Take my mind back to reality. No podia tenir millor ballet que el Toy i la Windolin. Sí ho dic. Es maravillosa, pero bueno, más de lo mismo. Sincerament, has estat la persona que millor m'ha explicat què suposa que has de fer un gimnàs i com fer-ho. Tot el que has dit té molt sentit i explica moltes coses. Si la gent m'expliqués també com ho has fet tu i fes unes classes tan entretenides com les teves, igual s'apuntaria més. Gràcies. La mentalitat amb la que lluites contra què t'enfrentes a la fisicalitat, diria. Sí. És que ve del cap i m'ha agradat molt que hagis donat línies donat aquesta importància. La teva fisicalitat, com et mous i com transmets amb el cos, m'encanta. És que tens això, tens molta força física en el sentit de transmetre físicament amb el cos. Tu no criticaves el Twitter abans? Sí, Està al Amazon. Dues coses que m'han agradat molt és que hi havia molt de contingut i l'han fet tots de memòria i que hi ha hagut aquest moment al principi que semblava una mica de si no vas al gym ets fea i ningú no t'estima, però al final, clar, l'important és com et sents i està bé que cap gym val la pena que no estiguis fent. Moltes gràcies. Wake me up, free me from this illusion. Take my mind back to reality. No, no soy la Kelly Roller. No estoy guapa. Editadlo, por favor. Tens una coseta aquí? Sí, va. Com suposo que haureu vist els capítols anteriors, em va tocar obrir el primer dia amb un monòleg. Vaig obrir jo, perquè vaig dir que talent tenia els justos i no vaig trobar-ne cap clar. Així que vull fer una redemption i tornaré a fer un monòleg. Una miqueta més curt que algunes de les meves companyes esperem, sobre educació científica. Estava l'altre dia jo menjant una poma, així, i buscava què coi fer en aquest show. I vaig dir, doncs mira, explicarem, tinc una poma, fa caure en terra, però mira, les 3 lleis de Newton aplicades a esports clarament heterosexuals, com és el patinatge o la rítmica.
Començarem amb la primera llei, i aquí voy a leer textualmente, perquè no sóc capaç d'aprendre-me-la, la vida em va donar una bona cara, una bona memòria, que és la llei de la inèrcia, que diu que tot cos lliure sobre el qual no actua cap força manté el seu estat de moviment, sigui en repòs o en moviment rectilini uniforme. Us heu enterat? Jo tampoc. Així que us ho explicaré d'una forma molt clareta, concisa. Mireu, la cinta, tu la mous, va seguint el moviment que jo li estic donant amb força, però a l'hora que paro el moviment va en direcció on li havia donat, perquè continua amb la seva inèrcia. Dic això? Segona llei de la física de Newton, que és la llei fonamental de la dinàmica. Aquesta com a entrenadora de patinatge l'explico cada dia i no sabia que era ciència. Que és, quan més flexionis les cames, més força vas a terra, més lluny arribaràs a l'emputxada. Llavors, exemple pràctic. Si jo faig una petita empenta, tinc una distància. A veure si quedo. Si em faig una empenta més força, d'arribar a fer cosetes més maques. Podeu sortir. I tercera llei de la física segons Newton, que és el principi d'acció-reacció. Per aquí, clarament, demanaré una mà innocent. Mentrestant l'explico, que diu, sempre que un cos exerceix una força sobre un altre, aquest segon cos exerceix una força igual al sentit contrari sobre el primer. L'explico. Obre els braços. Si ara vinc mal... Ella no ho sap, però m'ha parat perquè m'ha fet una força contrària. De fet, la podria haver explicat també fent això, però no m'he divertit a punxar un jurat. Amb aquests tres exemples deixo clar que la física està tot arreu i que a vegades fem ús d'ella sense adonar-nos. Ja està. Me va agradar molt, però bueno, poc original. M'ha agradat molt la teva presentació. Jo crec que, com a científica, de vegades me n'adono que les coses que escrivim, la gent normal no les entén. I tu crec que has fet molt entenedores les tres lleis de la física de Newton, que són un principi bàsic de la física. Jo crec que... Busca un exemple. No, però jo crec que ha estat un exemple molt clar, molt pràctic, i que si, per exemple, a les escoles s'expliqués així, tot aniria millor. Així que et felicito. M'han intentat matar! Com transmetre la ciència per fer-la interessant? Jo crec que aquí ara mateix ho acabes de fer superinteressant, però crec que una de les coses que més m'han agradat de tu, però ja no només d'aquesta actuació, sinó de tota la temporada, és que cada vegada que he sortit d'aquest escenari he après una miqueta més de qui ets tu, no només del teu drac, sinó de la teva persona. Ja no només com a jutge, sinó que també com a espectador, és una cosa que m'agrada, perquè m'agrada poder fer això a les persones que estic veient, i tu has fet una molt bona feina de demostrar qui ets. Gràcies. Ho aprecio molt. Has començat dient que volies venir a compensar una miqueta el Pokémon i jo crec que ho has aconseguit, però esplèndidament, perquè és això, o sigui, s'ha entès tot, ho has explicat, ha sigut tot molt natural, ha sigut tot molt maco de veure, molt bonic, com et movies i tot, i la cinta, és que era preciós, realment, hem de posar els travestis a les classes. Merci. Moltes gràcies. Science Queer Academy. És que ja ho hem fet, ho hem aconseguit. Quin pes treure de Vacances d'estiu, vacances d'estiu. Bueno, ens hem merescut la compleció. Sí. Què vol dir compleció? Compleció, pues que hem completat el curs. Ah, i punto. Sí. Bueno, i ara a veure qui aprova, qui treu nota. Vosaltres teniu més possibilitats, perquè jo sols tinc un win. Bueno, yo creo que Frida tiene bastantes... Sí. Dos, no? Però tu tens tres. Bueno, però l'examen vaig treure una nota. Si l'examen jo... Jo estic supercontent i també de que les 4 al final hem pogut fer la nostra actuació de la final. Que guai. I l'han gaudit i ja, pues, noiets La molta tuya que ha sido merda. un cuarto de hora, ¿no? Es va passar de timing, eh? Bueno, La Spider-Web, Pablo! era la meva revenge. Era Videofinder. M'he pres el meu temps per explicar tot això del fitness perquè és una part important de la meva existència, no? Aquesta relació que tinc
amb el meu cos. Ha arribat el vostre moment. Quin nervis! Quin nervis! Ha sigut molt difícil escollir una clavecordes per aquest episodi, perquè realment us ho ha currat molt. Tothom a la seva manera ha fet un espectacle únic i molt interessant. Però al final els números són números i la clavecordes d'aquest espectacle final ha sigut la M. Jo no he quedat tan malament al final, em sembla que ha estat maco i tot. He semblat intel·ligent fins i tot explicant un tema de ciències. Aquesta final ha anat sobre rodes. I dit això, Ja? per anar directe al gra, la matrícula d'honor va per a la M. Pues bueno, he guanyat. Tate, aquí tens el certificat de compleció. Frida, aquí tens una altra matrícula d'honor. Pel primer cop a la història de Science Queers Academy hi ha hagut una doble matrícula, no? Llavors estic molt contenta de que l'Amy i jo hem arribat fins a aquest punt. Em toca compartir la victòria amb la Frida. Double win. Pues molt bé. Toy Boy, aquí tens el certificat de compleció. Tongo. Toy Boy era el favorit. Tongo. Moltes gràcies a tothom per venir a una altra temporada de Science Queers Academy. Esperem veure-us a la pròxima. M'alegro molt de que hi hagi dos guanyadores perquè així hi ha més places per a l'All-Star. Frida es una bruta haciendo cosas, además es lo que tú dices, súper curranta, que sí, que la tía, pum, y M tiene muchas tablas. Sí. Es que tiene muchas tablas, es que es indudable la presencia, me encanta. Encara que jo no em mogui a l'ambient científic, he pogut treure el millor de mi per adaptar-ho una mica a la manera Frida de fer les coses. M'ho he passat bé, la veritat. M'ha costat. Hi ha hagut algun repte que m'ha portat una miqueta de cap, perquè no sabia com encarar-lo, però al final la veritat és que ha estat divertit. Ha sigut l'experiència de compartir talento, de veure com funciona, com treballen altres drags i això enriquece l'experiència, però al 1000%. Merci. Lana, moltes gràcies per aquesta experiència. M'has fet sortir de la meva zona de confort i ara sóc millor travesti i a més sóc una mica més llesta. Moltes gràcies. M'emporto al meu cor, de veritat, de tot cor, grans amics i amigues. Alguna coseta hem après, no? I això al final és l'important. I he de dir que he après coses i tot. Poques, però algunes n'he après. Admiració absoluta a la professora i directora Lana Bully, que nos l'ho ha fet passar molt, molt malament. Jo la veritat m'ho he passat molt bé i m'he divertit molt i intentar pensar les idees, no? I el que farem a cadascuna de les proves, doncs al final ha estat divertit i tot. Però a la vegada molt divertit tot i, no sé, amb una frescura que mola molt al món del drag. No dubteu en que si us crida la Lana, dir que sí i gaudir de l'experiència de Science Queers. No més bullying!